La Generalitat t'informa. Cada any es posa en marxa el Pla de Consum de Fruita a les Escoles, una iniciativa conjunta amb la Unió Europea. Aquest pla té com a objectiu potenciar els hàbits alimentaris que afavoreixen la salut dels infants. Per això, durant el curs escolar, una setmana cada mes, es distribuirà fruita seleccionada en funció de l'estació de l'any, la proximitat de producció i la qualitat. Mmm, que bona! L'escola, la fruita entra sola. Generalitat de Catalunya, amb el suport de la Unió Europea.